Prototipant 3 de pi. La pi de les tres branques. Primer contacte. Hola, sóc en Jordi Binefa d'electronics.cat. Avui us anem a explicar com funciona, què és la 3 de pi. És una placa que es connecta a la Raspberry Pi en el seu connector d'entrada sortides i tradueix les senyals de 3,3 volts a 5 volts. I ho fa amb tres diferents busos. Per això diem que és la pi de les tres branques. Tenim branca de connexió a cadascun d'aquests connectors. Bé, per exemple, tenim aquesta placa de test, que és una placa que es pot configurar d'entrades o sortides mitjançant aquests jumpers. Les entrades les fem amb aquest microswitch i les sortides les podem veure mitjançant aquests LEDs. Això pot anar a dos dels connectors de la 3DP. Si voleu utilitzar relés, en aquest cas aquesta placa d'aquí agafa 8 bits des d'aquest connector, són els 4 bits baixos que controlen aquests 4 relés, podeu posar 4 més aquí si voleu en cadena. En aquest cas hi ha una placa d'entrades. També pot anar a qualsevol d'aquests dos connectors, aquest o aquest. Un dels ports es pot utilitzar com port I2C. Aquesta placa d'aquí és una placa I2C que pot donar o obtenir informació de diferents plaques. En aquest cas jo puc connectar això a aquest port i d'aquestes plaques I2C d'aquest tipus poden anar fins a 4 en cadena. Per tant, podem tenir un munt d'entrades i sortides. La tercera connexió és una connexió pensada per comunicacions asíncrones. Aquí, per exemple, tenim el típic connector DB9 per comunicacions RS232. També podem utilitzar una connexió estàndard USB. Aquesta placa converteix a USB. La connectem aquí i ja tenim comunicacions. I també podem utilitzar una placa de 8 bits, un microcontrolador normal i corrent de 8 bits el podem controlar. Bé, aquí hi ha una sèrie de jumpers que són per configurar si volem que aquesta comunicació sèrie funcioni la nostra Raspberry Pi com mestre o com esclau. És configurable. I també, degut als pocs pins que n'hi ha d'entrada sortida, doncs hi ha algun pin que està compartit amb dues diferents funcions. Al vídeo d'avui el que veurem és com configurar un d'aquests ports. És a dir, tractarem d'enviar a una placa de test, a uns LEDs, i podrem controlar mitjançant una sèrie d'ordres doncs, el que surt per aquest connector. Sigueu benvinguts. Endavant. Aquest és l'esquema de la placa 3BPI. A l'esquerra tenim el connector que va a la Raspberry Pi. A la dreta, a dalt, hi ha el connector per comunicacions asíncrones. Els altres dos són per propòsit general, però el de sota de tot està preparat per tenir comunicacions I2C i SPI. Ara anem a veure què hi ha dins de cadascun d'aquests quadrats. Dins de cada quadrat hi ha un altre 4 conjunts, com aquest. Aquest és l'esquema del convertidor bidireccional de 3,3 volts a 5 volts. Configuració del port 4 de la 3BPI com a sortida. Podem escriure aquest conjunt d'ordres al terminal de la nostra Raspberry Pi. Primer, descarregarem el codi font d'electronics.cat. Després, ho compilarem i obtindrem un fitxer executable anomenat P4V2, perquè funciona sobre la segona versió de la Raspberry Pi,
la que porta dos forats. Després, canviarem el propietari i el grup a root i afegirem el bit setuid per a que sigui executable per a qualsevol usuari, sense emprar sudo. Al final, mourem l'arxiu a /usr/bin. Ara, p4v2 pot ser emprat com una nova ordre. Si no podeu utilitzar GCC, segurament és que no teniu instal·lat el paquet Build Essential. Ho podeu fer emprant apt-get. Escrivint al terminal p4v2, obtenim aquesta ajuda. Podem accedir a cada bit, posem un 1 al bit 7, posem un 0 al bit 7, ara posem un 1 al bit 1, i podem escriure també en decimal posant guió D al número 128 o al número 127. Inclús podem escriure en hexadecimal, per exemple ara F0, o el típic A5 o 5A, i ara escrivim 0. Aviat hi haurà més vídeos sobre la placa 3DPI. Moltes gràcies pel vostre interès.